jo me doné compte que jo estava equivocat. Estava pintant d'un modo que sempre me pareixia que podia pegar una pinzellada més perquè quedara millor. Camino no hay, el camino se hace al andar. Jo comprenent això, entonces vaig veure que tenia que treballar, i me canvié a pintar el fum